Ja has pensat com vols que siga el TEA? Amb els pressupostos participatius només has d'imaginar la teua proposta. Esta vegada, participar serà molt més fàcil. S'obrirà el termini per a que ens facis arribar el teu projecte per al TEA. Després, els tècnics municipals estudiaran la viabilitat de cada idea proposada. D'entre totes elles, el Consell de Participació triarà un màxim de 10 projectes. Eixos 10 projectes seran exposats públicament i explicats en profunditat perquè els conegues de primera mà. Una vegada els conegues al detall, podràs votar per 3 d'ells, presencialment, acostant-te a diferents punts del TEA o bé telemàticament. No et preocupes, votar serà molt senzill. Ara, el TEA serà com tu vols que siga. El TEA imagina, el TEA participa. Ajuntament del TEA, Regidoria de Participació Ciutadana.